Hola, avui la sessió que compartirem serà una sessió dinàmica. Vale? Comentar-vos una mica el de sempre, no? Trobar un espai on pugueu estar còmodes, on no hi hagin obstacles a l'hora de fer la pràctica i anirem a començar. Avui és molt probable que no ho utilitzem, però sempre està bé que abans de començar la sessió doncs, tinguem el material a prop, una totxana, un cinturó, un coixí, vale? Llavors anirem a començar la sessió, aquesta sessió, com sempre, cantant el mantra Om o simplement connectant-nos amb la respiració. D'entrada aneu a buscar una postura que per a vosaltres us sigui còmoda. Aneu a buscar una postura que per tu et sigui còmoda. Llavors, simplement fas els moviments que per tu et siguin necessaris per anar a buscar aquesta comoditat dins de la postura. Un cop ens assentem, si has de fer petits moviments suaus, subtils, per anar a buscar un espai més còmode, els fas. Escoltes el que és la base de la postura, escoltes el que és el tronc del teu cos, escoltes els braços, les mans, però també el que és el cap, alineat amb la columna, la mirada, relaxada, escoltar-te. En definitiva, és escoltar per fer conscient si has de fer un petit moviment per anar a buscar la teva comoditat. I sobretot percebre que la quietud ressona, que estàs còmode dins de la quietud física. Si no és així, no ho rebutgis, simplement fes conscients les incomoditats i a poc ja aniràs trobant aquest espai de més comoditat. Dins de la postura i dins d'aquesta quietud pots percebre el moviment de la respiració. Dins d'aquest moviment de la respiració, que ara és natural i espontània, et convido que la vagis ampliant, que hi incideixis. I a poc la vas ampliant, la vas ampliant, la vas ampliant. Mantenint amb aquesta respiració, si coneixes la respiració iògica completa, doncs la respiració iògica completa. Et pots mantenir simplement amb ella, o si vols em pots acompanyar amb el mantra Om. Es tracta de buidar els pulmons per una inspiració i connectar-te amb el mantra Om, ja sigui de forma mental, quan exhales, ja sigui xiu-xiuejant o en veu alta, ja sigui amb la O més llarga, la O més curta, la O i la M per iguals, com et sentis més còmode. Per un moment fas conscient, no? La vibració que t'ha deixat el mantra, la sensació, l'experiència que t'ha deixat la pràctica. I mantenint aquesta actitud de presència ens connectarem amb les diferents asanes, amb les diferents postures. Des d'aquí faràs els moviments que per tu et siguin necessaris
per posar-te a sobre dels genolls i de les mans. Un cop estaràs a sobre dels genolls i a sobre de les mans, començarem amb moviments suaus de la nostra columna harmonitzats amb la respiració. Inspiro, vaig a la vaca i expiro, vaig al gat. Inspiro a la vaca i expiro, vaig al gat. Segueix el teu ritme. Si vols pots fer una petita retenció a pulmons plens quan estàs a la vaca i una petita retenció a pulmons buits quan estàs a la postura del gat. I sents el moviment harmonitzat amb la respiració. I des d'aquí començarem a afegir altres postures. Et convido que connectis els dits dels peus amb el terra. Inspires, vas a la vaca i a l'expirar vas a la muntanya. Amb una retenció portes els genolls al terra i a l'inspirar vas a la vaca. A l'exhalar vas a la muntanya. Retenció, genolls al terra, inspiro a la vaca. I a l'exhalar vas a la muntanya. Segueix el teu ritme, observa si has de doblar un pensament als genolls. Quan vas a la muntanya, per sentir com pots estirar bé l'esquena, amb la retenció portes els genolls al terra i sents harmonitzat el moviment amb la respiració. I des d'aquí afegirem un moviment més. El pròxim cop que portaràs els genolls al terra, en comptes d'anar a la vaca, pujaràs els braços cap dalt al cel. Inspires, puges els braços i a l'expirar portaràs les natges cap als talons, assentant a Varjasana. Si no ho poguessis fet, quedes a sobre dels genolls. Des d'aquí inspiro, pujo, creixo, m'estiro. A l'expirar, per controlar on deixes les mans, portes les natges direcció als talons, les mans al terra i te'n vas al gat. A l'inspirar te'n vas a la vaca. A l'expirar connectes els dits dels peus al terra i te'n vas a la muntanya. Amb una retenció a pulmons buits portes els genolls al terra i a l'expirar vas a la vaca. A l'exhalar al gat. Inspiro, pujo braços. I exhalo, m'assento. Segueix el teu ritme. Inspiro. Pujo braços. A l'exhalar, controles per anar al gat. A l'inspirar, la vaca. A l'expirar, la muntanya. Retenció, genolls al terra. La vaca. El gat. Pujo braços. I entremig dels dos talons. Segueix el teu ritme. El pròxim cop que te'n vagis a la muntanya, a Adho Mukha Parvatasana, et quedaràs aquí, a la muntanya. A la muntanya ens connectarem amb el moviment, doblant una cama, estirant l'altra, sentint, no? Com un taló va a buscar el terra, dobles l'altra cama i sents aquest moviment. Sempre respirant, sentint com els dits de les mans es despleguen en el terra.
I escoltant el cos i la respiració. No retinguis l'aire. Des d'aquí portarem els dos talons direcció al terra, sentim la muntanya. Si l'hem hagut de desfer no passa res, però si la pots mantenir molt millor. I des d'aquí a poc portaràs els genolls al terra, portaràs la cama esquerra entremig de les dues mans, portes la pelvis endavant, et pots quedar amb els dits de les mans connectats al terra o pots portar les mans a sobre dels genolls. Quedes aquí, sentint la postura. Relaxant les espatlles, observant la respiració. A l'exhalar deixes les mans al terra i et convido que tornis a anar a la muntanya. Buides, buides, buides. Sents com es desplegues els dits de les mans. Si fa falta, dobles els genolls per portar les natges enrere. Regula't, escolta el teu cos i fes el que necessites. Sentint, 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 respirant. I ara el que farem serà portar la cama dreta a davant. Si fa falta, portes els genolls al terra, fas una passa. I aquí pots deixar les mans al terra, portar la pelvis endavant, pujar la mirada, separant les espatlles de les orelles o portar les mans a sobre del genoll. I et quedes un moment en aquí. Sentint un moment aquí, escoltant, respirant. Que la ment es dispersa, tornes. Molt bé, a la propera exhalació portaràs les mans al terra, faràs una passa endavant, doblaràs els genolls i deixes caure el cap. Observa que l'abdomen estigui connectat amb les cuixes. Si fa falta, dobles els genolls perquè la teva zona lumbar no pateixi, perquè la teva esquena no pateixi. I un cop has doblat els genolls i sents l'abdomen ben connectat al terra, relaxes la part alta del cos i regules l'estirament de la part posterior de les cames, no? Pujant les natges cap al cel, al sacre, al mateix moment que el front va a buscar els genolls. I tu regules la teva intensitat, depèn. Si és al matí, la tarda, el cos està diferent. Cada una de nosaltres, el seu cos s'expressa d'una forma diferent. Llavors es tracta d'escoltar el cos, sentir límits, resistències, però com poden cedir aquestes tensions d'una forma conscient, no a través de la força. Sent molt conscient de la postura, si fa falta dobles més els genolls, això et permetrà percebre el pes a les plantes dels peus. Des d'aquí comences a pujar els braços. Quan els braços estan a l'alçada de les orelles, dobles més els genolls. Si fa falta, pressiones, puges els braços cap dalt al cel i a l'expirar portes les mans al pit. I des d'aquí ens connectarem amb aquest moviment. Inspiro, pujo, creixo, m'estiro. Si fa falta, arqueges l'esquena, sent conscient de la teva zona lumbar. A l'expirar me'n vaig a la pinça. A l'inhalar, cervicals alineades amb la columna, braços alineats amb les orelles, puges els braços al tronc i a l'expirar me'n del pit. Consciència del cos, de la respiració, moviment. Inspiro, pujo, expiro, baixo, inspiro, pujo, exhalo, baixo, inspiro, pujo, exhalo, baixo, inspiro, pujo i exhalo, baixo. Segueix el teu ritme. Que la ment es dispersa, me'n dono compte. Torno a l'observació de la respiració. Quan acabes et quedes un moment amb les mans al centre del pit,
relaxant les espatlles, sentint els peus ben connectats al terra. I des d'aquí deixaràs els braços al costat del cos, sent els palmells de les mans connectades al costat del cos, i des d'aquí faràs moviments molt simples, molt suaus, molt subtils, i es tracta d'inspiro, pujo el braç esquerre, deixo que arribi a dalt i a l'expirar em tombo cap al costat dret. Els peus ben connectats al terra, inspiro, pujo el braç dret, i a l'expirar em tombo cap al costat esquerre. Segueix el teu ritme, harmonitzant molt bé el moviment amb la respiració, sentint l'estirament lateral. I si vols hi pots afegir la consciència de les fosses nasals, la respiració alterna. Quan inhales puges el braç esquerre, portes la consciència a la fossa nasal esquerra. Quan exhales et tombes cap al costat dret, portes la consciència a la fossa nasal dreta. Portes la consciència a l'inspirar de la fossa nasal del braç que puges i a l'expirar del costat que et tombes. Si pujo el braç esquerre, consciència a la fossa nasal esquerra. Si em tombo al costat dret, consciència a la fossa nasal dreta. Si pujo el braç dret, porto la consciència a l'inspirar del braç dret, la fossa nasal dreta i a l'expirar a la fossa nasal esquerra. Segueix el teu ritme. Ho faràs un parell de cops més. I et quedaràs un moment al centre. Des d'aquí a l'inspirar portes els braços en creu i a l'expirar busques una torsió. Inspiro, braços en creu i a l'expirar busques una torsió. Inspiro, expiro. Inspiro, expiro. Sent el teu ritme? La ment es dispersa, me'n dono compte i torno a l'observació de la respiració. Quan acabes, deixes els braços al costat del cor, relaxes les espatlles, relaxes la mirada i observes un moment les sensacions. Des d'aquí et convido que separis una mica les cames, més o menys a l'alçada de les espatlles. Fes consciència, visualitza el teu cos, veus les espatlles, veus els peus, que estiguin més o menys harmonitzats, que els dits dels peus miren cap enfora, entrellaces els dits de les mans. Farem un treball de la pelvis. Si alguna no pogués, pot moure la pelvis amb rotació cap a un costat i cap a l'altre. Si no, es tracta de portar les mans a davant. Inspiro, sents la verticalitat de la columna i a l'expirar baixes. Inspiro i expiro. Pots baixar més o pots baixar menys, depèn de cada una de nosaltres. Regules la teva intensitat. Acabes, ens quedem al centre, portem els peus mirant endavant i podem escoltar un moment. Tot aquest espai, observa un moment, És interessant aprendre a escoltar, no només a connectar-nos amb les postures, sinó fer conscient què queda després de la postura. Des d'aquí et convido a separar encara més les cames. Seguim postures,
cames obertes amb les àsanes. Des d'aquí, separeu bé les cames. No tingueu por a separar les cames. Observa, portes les mans a la cintura que la pelvis miri endavant. Gires el peu dret, en el teu cas, el peu esquerre va cap dintre i la pelvis mira endavant. És interessant entrellaçar els dits de les mans, pujar els braços, creixo, m'estiro. Des d'aquí a l'expirar porto els braços en creu. La mirada per sobre de la mà dreta, doblo la cama dreta i poso el colze. La mà pot anar a la panxa i l'altra mà va a buscar el cel. Observa que el genoll no sobrepassi els dits dels peus. Per anar bé hauria de quedar sobre del turmell. Pots portar la mirada a la mà de dalt. Si tens problemes als cervicals, pots mirar el peu de baix. Respira, sigues conscient de la teva postura, de les teves sensacions. Des d'aquí passo el braç per sobre de l'orella. Pots baixar més o menys la pelvis, pots regular, sentir més o menys intensitat. I aquí a l'inspirar portes els braços en creu, puges, peu mira endavant, gires l'altre peu, portes la pelvis mirant endavant, entrellaces els dits de les mans, corregeixes, ajustes, i des d'aquí, braços en creu, mirar per sobre la mà, doblo el genoll, porto el colze, mal, la panxa, el melic, i l'altre va a buscar el cel. Recorda, el genoll no sobrepassi els dits dels peus, la respiració dins de la postura, observa el teu cos i la mantens dins de la teva comoditat. Passem el braç per sobre de l'orella. I per desfer-la pujo un braç, pressiono amb la planta del peu, pujo l'altre braç, porto el peu mirant endavant, baixo els braços i les mans i escolto un moment les sensacions. Observeu-vos un moment. Hem estat connectades molt amb el moviment. Sentiu la respiració. I des d'aquí ens anem a estirar al terra. Ens estirarem al terra, anem a buscar una mica de comoditat, no? Amb Shavasana. Si alguna de vosaltres no pot estirar completament les cames perquè té problemes a les lumbars, pot quedar amb les cames doblades, si pots estirar les cames i et sents còmode amb les cames estirades, deixes que els peus caiguin cap als costats, buscar comoditat, Deixes que els peus caiguin cap als costats, sents la teva esquena ben connectada, la barbeta d'entrada, espatlles relaxades i t'entregues completament a la postura. Aquí deixem que la respiració s'expressi lliurement i en cada expiració és com una oportunitat per entregar el cos a la terra, és una oportunitat per deixar-nos anar, d'entregar-nos completament. Que la ment es dispersa, me'n dono compte i torno a l'observació de la respiració. Permets integrar totes les postures que hem fet fins ara, deixant anar, alliberant tensions que hi ha, que pots percebre a través de l'actitud de presència. Igual per relaxar la mirada, la boca, els dits de les mans, deixar caure els peus cap als costats. I des d'aquí, per anar acabant a poc amb el que són les postures, ampliaràs la respiració, portaràs les cames cap a tu, les abraçaràs, les sentiràs properes, faràs un balanceig. Escolta la teva esquena, fes aquest balanceig d'una forma molt conscient, fent que algunes de les tensions que encara hi ha en aquesta esquena, aquesta columna, puguin cedir. Fas conscient des del sacre fins a l'occipital,
aquest eix central, i des d'aquí et quedaràs un moment al centre per portar els braços en creu entre la barbeta, relaxar les espatlles i entregar-te a la postura de la torsió. Les espatlles connecten amb el terra, permet que les espatlles estiguin constantment connectades amb el terra. Si la cama que et queda a sobre perceps tensió, pots convidar que vagi cedint a mica en cada expiració. La cama que està en contacte amb el terra, entrega-la completament. Deixa-la anar al peu, tot, entrega't. Que la ment es dispersa, te'n dones compte i tornes a l'observació de la respiració. Que la ment es dispersa, te'n dones compte i tornes. Des d'aquí, amb una inspiració, portaràs les cames cap al centre. Sents la columna ben connectada, l'esquena ben connectada amb el terra i buscaràs construir la postura a l'altre costat. Les cames cauen cap a l'esquerra, les espatlles ben connectades al terra, la mirada pot anar a buscar la mà dreta, si no tens problemes a les cervicals, i t'entregues completament a la postura. I a poc aniràs desfent la postura, portant les cames cap a tu, abraçant-les un moment, fent un suau balanceig, fent un bon massatge a tota l'esquena, a tota la columna, portant les plantes dels peus al terra, les mans a la zona de l'abdomen, barbeta entrada, espatlles relaxades. I aquí et convido que simplement observis la respiració a la zona abdominal. Porta les teves mans al melic, i et connectes amb la respiració. Si t'és fàcil percebre la respiració abdominal i vols practicar la respiració iògica completa, practiques la respiració iògica completa. Cada una de vosaltres, depenent de les seves necessitats, pot fer una pràctica o una altra. I et convido que estiguis un minut observant la respiració. Un cop acabes la respiració, si sents que has de fer una pràctica de relaxació, una pràctica de meditació, doncs continues.